Us donem la benvinguda a les càpsules de sexualitat del CEJAS. Jo sóc la Paula, infermera del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats. En aquest vídeo parlarem de la pastilla l'endemà. Intentarem desmuntar alguns mites sobre aquesta pastilla, per tal que pugueu gaudir de les relacions sexuals de manera lliure i amb tota la informació. L'anticoncepció d'emergència, postcoital o pastilla el dia després està indicada en situacions on tenim clar que no volem un embaràs i hem tingut una relació sexual on s'ha introduït un penis a dintre d'una vagina i el mètode anticonceptiu ha fallat o no l'hem fet servir pel motiu que sigui. L'anticoncepció d'emergència actua retardant l'ovulació per evitar que l'espermatozou pugui fecundar l'òvul. Actualment hi ha dos tipus d'anticoncepció d'emergència. Una que cobreix fins a 72 hores després de la relació desprotegida i una altra que cobreix fins a 120 hores després. Tot i això, s'hauria de prendre quan abans millor perquè a mesura que passen els dies la seva eficàcia va disminuint. És per això que es coneix com a pastilla del dia després. Encara que aquesta pastilla té una eficàcia molt alta, és cert que en alguns casos pot fallar. I de fet, si una persona que es pren la pastilla el dia després ja estigués embarassada, no passaria res i l'embaràs continuaria amb total normalitat, perquè aquesta pastilla no és abortiva. Segurament haureu sentit dir que és una bomba hormonal que té molts efectes secundaris. Bé, pot tenir efectes secundaris com qualsevol medicament, però normalment són molèsties lleus i són molt poc habituals i acostumen a ser mal de cap, mal de panxa, nàusees. Aquesta pastilla és un mètode d'emergència. Això vol dir que s'ha de prendre en situacions ocasionals i que no pot substituir a un mètode anticonceptiu habitual. De totes maneres, es pot prendre tantes vegades com siguin necessàries i no hi ha un límit de vegades que es pot prendre, perquè aquesta pastilla no produeix infertilitat ni té cap conseqüència a la teva salut a llarg termini. Per tant, sempre que la necessitis, pots venir al CEJAS a demanar-la gratuïtament o pots demanar-la al teu CAP o comprar-la a la farmàcia. Recorda que si vens al CEJAS t'hauràs de prendre la pastilla a la consulta, o sigui que no podrà venir ningú a buscar-la per una altra persona. Però sí que podeu venir les dues persones que heu tingut la relació juntes per donar-vos suport mutu en aquesta situació. Podeu trobar més informació al nostre web, centrejove.org. Ens veiem al CEJAS.